Primer, volia dir que és curiós com avui han vingut les treballadores de metro i no se'ls ha permès entrar amb la Guàrdia Urbana a la porta, que és el primer cop que passa, que inclús està en convergència amb el malament que ho van fer, no el van deixar ningú fora i em sembla lamentable. Ara procedeixo a llegir l'escrit. Senyora presidenta, sóc Daniel Brega, empleat de metro, usuari i avui no hauria de ser aquí. Però vinc en pes per la ràbia i l'obligació. La ràbia per veure com la màfia, segons paraules de l'alcaldessa, s'està carregant una gran empresa. I amb ella els drets dels treballadors i usuaris. Per a ràbia sentir dia sí dia també mentides sublimes intentant que aquesta escalina en la ciutadania, sense cap èxit, per cert. I també sóc aquí perquè considero que tinc l'obligació de donar veu a moltes companyes que fa temps que tenim ganes de dir-li a la cara unes quantes coses. No s'ha de ser un expert per saber que a TMB tenim un problema. I per resoldre un problema primer hem de saber les causes que l'originen. Des del punt de vista polític crec que tot es pot explicar des de la ciència, específicament des de la física. És sabut que a major altura hi ha menys disponibilitat d'oxigen i creiem que amb aquest principi es pot explicar tot. Vosaltres ja no hi sou amb el poble, al nivell del mar. Heu pujat al cim del poder municipal i sense l'aclimatació necessària la hipòxia cerebral ha estat inevitable. El vostre cervell ja no funciona igual i els símptomes són evidents. Deteriorament de la capacitat de discerniment, coordinació, falta de reacció, d'atenció i de memòria. Tenint en compte aquest diagnòstic, no tinc clar que pugui comprendre tot el que volem dir-li, però ho intentarem. Primer volíem deixar clar que no fem vaga per diners, tal com voleu fer veure. Ho fem per alguna cosa molt més important, per als treballadors i per la ciutat. Una cosa que té a veure amb la dignitat i que a vosaltres els hauria de fer com a mínim reflexionar. Em disculpo per ficar la mateixa frase les paraules treballador, vaga, dignitat. Suposo que us sonarà xinès, però aquesta és la relació que la classe treballadora mai deixarà de defensar. Les vagues són i seran sempre un mitjà i mai un objectiu. I aquest objectiu no és un altre que revertir la precarietat, lluitar contra les externalitzacions i assegurar que el servei de metro segueixi sent públic, segur i de qualitat. En quant al tema econòmic, és mentida que els treballadors hem tingut un augment del sou del 15% durant la congelació. La pròpia paraula ho diu, hem estat congelats. Però una congelació a la carta, perquè els vostres còmplices de la direcció s'ha pujat el sou un 15% malbaratant així els diners públics en detriment del servei. Els treballadors no demanem més diners, demanem que l'augment sigui lineal, és a dir, la pujada del salarial sigui igual per a totes les categories. Hem de recordar-vos que la direcció ens ha ofert més diners a canvi, però evidentment de rebaixar la plantilla, incomplir pactes, acords i convenis. Això només empitjoraria la qualitat i la seguretat del servei. Hem dit que no perquè és inacceptable. Ja fa temps vostè va dir que al metro no hi havia precarietat, o vostè no sap el que passa en l'empresa que presideix, és una mentidera o tenim un concepte força allunyat del que és la precarietat. Potser alguns exemples. Primer, els treballadors sol·licitem que tal com van pactar el plan de jubilació 2013-2018 pel 2022, solament hi hagi un torn en personal a temps parcial, en torn de tancament. En canvi, la direcció, amb el nou conveni, vol seguir estenent els contactes a temps parcial per tots els torns de treball. Segon, quan una persona ha d'estar 8 o 9 anys treballant només 3 mesos a l'any per tal d'aconseguir un contracte a temps parcial, com ho qualificaria vostè? Això, per si no té coneixements, està passant ara mateix a TMB. Tercer, vostè sap que la direcció de metro ha decidit que els companys que van ser contractats per primera vegada per treballar l'estiu del 2016, aquest any no els han contractat? No s'equivoqui, això no vol dir que sobren. Aquest any els que han pensat de l'empresa han fet un procés de selecció nou i l'han fet simplement per pressionar les negociacions. Traduït vol dir que els han agafat com a hostatges. Darrere d'aquests freds contractes del 2016 hi ha més de 60 persones amb les seves respectives famílies. El vostre canvi tan promès és atacar la baula més feble, convertir-les en hostatges i deixar-les sense feina? Per últim, i no menys important, la precarietat no només es dona en les nostres condicions laborals, sinó també en el servei. Com l'explicaria als ciutadans que avui en dia hi ha trens sense circular per manca de personal i que hi ha estacions que no s'obren ni tanquen o senzillament estan buides pel mateix motiu? Per altra banda, està el tema de les externalitzacions. Els treballadors portem anys veient com es va subcontractant el manteniment de metro i només demanem recuperar aquestes feines. És el que vosaltres anomenaríeu en altres àmbits remunicipalitzar. Els sona d'alguna cosa? Hauria, ja que estava al vostre programa. A TMB es pot i s'ha de remunicipalitzar. Com vosaltres no ho voleu fer, som la plantilla la que lluita per recuperar treballs i concessions. Millor si és tan gran el nostre altruisme que us ajudem a que compliu les vostres promeses. Si hi ha un departament que els treballadors entenem que perilla greument és el de vies i catenària. Per això exigim un pla personal i per assegurar el seu futur, no només amb maquinària, sinó també amb personal propi. Però no podem oblidar-nos de la famosa T-Mobilitat, aquest nou sistema que es va presentar al Mobile del guany. Com oblidar aquella foto amb vostè, amb el conseller del Territori, Josep Rull, i el vicepresident de Mobilitat de l'AMB, Antoni Poveda? Ja no sabem qui és vostè, si la d'aquesta foto o la que està al costat de la tomba de Karl Marx. O potser són la mateixa i això només és un símptoma més de la falta d'oxigen. El dubte que tenim és què passarà amb el departament de peatge. Aquests treballadors continuaran fent el manteniment de les validadores o el farà Fujitsu o Indra o qualsevol altra empresa privada. Senyora presidenta, com ja li he dit, les causes polítiques d'aquest problema són més clares i les conseqüències també. No teniu més opcions que baixar del cim i lluitar contra la hipòxia cerebral que us afecta. I això significa mullar-se el cul i agafar les rendes de la negociació o declarar-se incompetents, dimitir
i que algú amb més capacitat faci càrrec de la situació. I per últim, volíem mostrar la nostra solidaritat amb el company Castanyo d'autobusos que ha estat sancionat per no córrer amb l'autobús ple, és a dir, per fer bé la seva feina. Per tots aquests motius, demanem la dimissió de Mercedes Vidal, de Marc Grau, d'Enric Canyes i d'Antoni Poveda. Moltes gràcies. Té la paraula. Bueno, primer de tot, fa un moment que ha dit que era d'esquerres, però bueno, avui han sortit unes declaracions seves amenaçant d'un arbitratge forçós que des de l'època de Franco que no es feia això. No sé si és molt d'esquerres això. Després ho deixo aquí perquè els companys de la CUP, Horta Guinardó, m'han demanat que transmeti un missatge a les veïnes. Aquest ple és una farsa. Els òrgans de participació del districte són una farsa. Avui votaran coses que ja van dir que votarien a la Junta de Portaveus. Avui no fan més que escenificar el que han parlat entre passadissos i entre riures i palmades a l'esquena. Nosaltres ja no participem més en aquesta farsa perquè res del que s'aprovi avui és vinculant. Tot s'ha d'aprovar a l'Ajuntament, pel que avui he vingut aquí a fer un teatre. Un teatre molt ben remunerat, perquè aquí tots els que heu pogut demanar dedicació completa ho heu fet, menys nosaltres. En resum, avui aquí no es decideix res, però us costa molts diners a tots els veïns i veïnes de la ciutat que mantenen aquesta menjadora. Té la paraula el conseller Conde del Partit Popular. Moltes gràcies. Té la paraula.